les acceleracions abans del tret de sortida, les derrapades, les banderes de quadres. El soroll del motor va ser el protagonista al tercer Mototerra MX de Santa Bàrbara, on van participar prop d'una quarantena de pilots entre les categories convocades clàssiques MX 50, 65, 85 i Open Master 50 i femenina 85. La competició planera ha estat inclosa al Campionat Provincial de Tarragona Terres de l'Ebre de Mototerra, que s'ha creat aquest 2019 i que ha inclòs les proves del Mas de Barberans, Tortosa i Tivenys. L'objectiu és promoure i donar cabuda a la demanda dels pilots que competeixen en aquesta modalitat. La veritat és que vam iniciar aquest projecte enguany mateix en la il·lusió, no?, que tinguin la continuïtat, perquè ja... Hi ha molts de pilots aquí a les Terres de l'Ebre que en la pràctica off-road, però que malauradament no es fan curses, els toca anar a Barcelona, Girona, per la resta de Catalunya, i la manca de proves aquí fa que pues, l'afició pues, vagi sent cada vegada menys. No? I la idea era aquesta, no? Era fer aquest campionat, continuar-lo, donar-li la continuïtat als pròxims anys, perquè hi hagi una afició a l'off-road i tinguin una continuïtat. Aquesta és la idea que portem. Els guanyadors van ser Aitor Parra en 50 centímetres cúbics, Marc Alibau en 65 i Aleix Aumell en 85. En clàssiques el vencedor va ser Héctor Pla, mentre que en Open es va endur el triomf Pau Doñate. En Màster 40 va guanyar Alejandro Convalía i Lídia Montesó en fèmina 85 centímetres cúbics.